Hola, benvinguts a un nou vídeo dels còmics del senyor Dolent. Avui us parlaré de còmic europeu. Còmic europeu que gairebé sempre acabem parlant de Tintín, d'Astèrix, etc. Però no és una cosa que es limiti amb aquests autors i aquests personatges i, per tant, parlarem de còmic europeu actual. I, a més, tots són del mateix guionista. Perquè és un guionista que vaig descobrir, a lo tonto, m'ha agradat molt, he anat llegint-lo, té una trajectòria molt llarga, molts estils diferents i bé, doncs els còmics que he agafat coincideixen que tots són d'ell. El primer és aquest, el guionista, Zidrou, que és un pseudònim, el senyor es diu Benoît Druis, nascut a Anderlecht el 1962, i aquest còmic és Merci, és sobre una noia, una mica una cabra boja, a la que intenten corregir perquè té problemes a l'escola, al poble, etc. Bé, i no explicaré com ho fan, però aconsegueix una mica reconduir-la, un còmic és interessant, és entretingut, és divertit, i bé, es passa molt bé, i és un còmic d'un sol volum. Anirem augmentant la longitud dels còmics que llegirem. Comencem per un d'un sol volum. Us fa gràcia llegir una cosa d'un sol, a veure què tal us agradaria d'allò? Aquest és el vostre còmic. Després, els altres ja són de Zidrou amb un dibuixant català, dibuixant Jordi Lafebre, nascut a Barcelona el 79, i aquí menciono un còmic que no he portat, però que si ho voleu intentar, hi ha un còmic que es diu Lydie, fet entre ells dos, Lydie, és el nom Lydie en francès, que us convido a llegir si us agrada, vaja, si ho voleu intentar. Però si no, parlarem primer d'aquest, que és un còmic amb dos volums, La Mondaine, és un còmic ambientat al París ocupat. El París ocupat, evidentment, pels nazis, i un policia que comença a treballar a la brigada antivici. Narra les aventures d'aquest personatge en una policia moderadament corrupta en un moment que pels francesos no és gaire, no n'estan gaire orgullosos. I es menciona una cosa que en molt pocs còmics francesos o del mercat francès es menciona, que és la redada, la batuda del velòdrom. Quan, cap al final de la guerra, els francesos van capturar els nazis, però amb ajuda dels francesos van capturar tots els jueus que hi havia a París, els van ficar en el velòdrom i d'allà els van enviar a un camp de concentració. Això ho van fer els nazis a molts llocs que tenien ocupats. La novetat aquí és que les tropes alemanyes van comptar amb un suport entusiasta de la població que els van ajudar a no deixar-se ni un sol jueu. Per això, quan després de la guerra els francesos van fer com si haguessin guanyat la guerra, com si tots haguessin estat a la resistència. Bé, no, hi va haver molt col·laboracionisme. És un fet lateral en aquest còmic. Aquest còmic parla d'això, d'aquest policia, de la seva vida a la ciutat, a la brigada del vici, les coses que passen, les coses que coneix, però l'escenari aquest ja està ben retratat. I el dibuix és sensacional. És un dibuix molt xulo, molt lluminós quan ha de ser, quan no, també sap canviar el registre. Crec que va ser la seva primera col·laboració entre aquests dos personatges. La segona, primera va ser Lydie, l'altre còmic, la segona va ser aquesta. Va funcionar molt bé i han format una mena de parella artística, si es pot dir així. Zidrou és un guionista de moda, tothom vol treballar amb ell i fa el que pot, però una de les sèries que sí que fa i que sembla que s'ha acabat però no és del tot segur és una que es diu Los Buenos Veranos. Los Buenos Veranos, aquí tinc fins al número 6, falten els dos primers, aquest sisè, l'últim, sembla que s'acaba aquí però no és del tot segur. Què són Los Buenos Veranos? Los Buenos Veranos són una sèrie d'àlbums que comencen amb la família a punt de marxar de vacances. El cotxe carregat, les maletes fetes i tota la gent a la casa esperant, així, amb els braços creuats, passejant d'allò, perquè el pare de la família ha d'acabar de dibuixar les seves pàgines. Pare de família és dibuixant de còmics, i els còmics no s'aturen a l'estiu. Per tant, si es publiquen els còmics i tu t'has d'agafar vacances, has de dibuixar un doble el mes abans, bàsicament. I en això tenen.
i cada any és el mateix. El pare prometent que aquest any és l'últim, que no tornarà a passar, però està allà amb tota la família posada i ell allà acabant de dibuixar com pot les últimes pàgines perquè no li dona la vida, pràcticament. I aleshores un cop acaba, entrega d'allò i la família amb el cotxe se'n van, acampen on poden, on troben, on no els fan fora, a vegades acampen en un hort d'un senyor que quan es desperta diu què fan uns belgues al meu hort? Coses aquestes, divertides, amb la família, etc. Un còmic una mica ensucrat perquè no deixen de ser els records d'una família a l'estiu, que a l'estiu tothom és feliç, però bé. Una particularitat és que els àlbums es poden llegir independentment i es van publicar d'una manera i ara s'han reeditat d'una altra. Es van publicar i el primer àlbum, per exemple, era l'estiu del 73. El segon era l'estiu del 69, anàvem enrere. El tercer, 1962. El quart, 1980. El cinquè, 1979 i el sisè, 1970. Hi ha un salt d'anys. Això fa que uns nanos que veiem en el primer àlbum, doncs en el segon siguin un nan buf que acaba de néixer o un nen que no d'allò, i en el segon, que és el primer, ostres, ja sigui un noi una mica més gran, etc. També el matrimoni passa per moments millors, no tan bons, embarassos, no embarassos, etc. I tot això, narrat d'aquesta manera, fa que ens fem una composició de lloc molt xula. Quan s'ha reeditat en un sol volum, que és l'edició que hi ha ara, una integral, tot això editat per Norma, ho han editat, no sé per què, cronològicament. Tant en l'edició francesa com en l'original d'aquí, han fet la reedició en ordre cronològic. És més ordenat, permet veure altres coses, però és diferent. M'estic més a favor quasi de la primera, però bé, si ho han editat així, tampoc està malament. Són àlbums que es podrien llegir independentment dels altres, o sigui que tampoc està malament que li hagin volgut donar aquest sentit més d'unitat. És un còmic d'estiu, el dibuix aquí és sublim, tenim cales, tenim pobles, tenim un cotxe, un quatre llaunes que va per on pot, tenim acampades, tenim camps, tenim paisatges, tenim pluja, tenim el tema de creuar la frontera amb pluja i menjar patates fregides com una tradició. Això ho veiem en un còmic que ja és una tradició establerta, després veiem en el còmic en el que ho han establert com a tradició, etc. Hi ha un còmic ambientat al Nadal, perquè també al Nadal volen aprofitar per marxar una mica, etc. És un còmic molt recomanable, molt entretingut, dibuixat esplèndidament. És un còmic que un cop l'heu llegit el podeu rellegir només per fixar-vos en els dibuixos. Jordi Lafebre és un mestre en les expressions facials, en els paisatges, en que cada personatge tingui el seu tipus de cos, el seu tipus de cara, el seu tipus de pentinat, els seus gestos, els seus tics, etc. És un còmic molt, molt, molt bo. De moment s'han parat en el 6, els dos tenen altres projectes. Si algun dia tornen, serà interessant de veure què fan amb aquesta família, la família Falderault, i les seves vacances o les seves peripècies, aventures, unes aventures en unes vacances que bé, les aventures sempre acaben més o menys bé. No hi ha superherois, més que els que dibuixa el pare en les estones que té, perquè ha d'anar dibuixant, i bé. Doncs això seria tot. És una recomanació curta. Còmics de Zidrou com a guionista, Jordi Lafebre com a dibuixant. No us equivocareu, segur. Si us ha agradat, feu m'agrada, subscriviu-vos i fins a la propera. Salut i còmics!